Avui ens situa en la seva 8a novel·la Dalt d'un vaixell, El Mercant. Ell és un dels nostres escriptors més prolífics al Camp de Tarragona, és en Jordi Tiñena, i precisament ens parla d'en Xon, un senyor que s'embarca sense saber ben bé a on i arriba el moment en què no sap ni on va ni si en sortirà d'aquest vaixell. En parlem amb en Jordi Tiñena. Jordi, bona nit. Hola, bona nit. Gràcies per ser amb nosaltres. Jo no sé si en algun moment... Claustrofòbic és l'adjectiu que es col·loca més cops a la novel·la o com estella aquesta última novel·la teva. Jo no sé si en algun moment, quan l'escrivies, vas haver de sortir a prendre la fresca, de veritat, perquè... No. Aquell és un personatge de ficció. I jo sóc l'escriptor. Per sort. Escolta, del llibre, jo crec que la idea del llibre seria un home rentingut en contra de la seva voluntat i sense saber el per què. Una idea que també podria ser possible en una pel·lícula que parlés de Guantánamo, no? Sí, de fet, el punt d'arrencada de la novel·la és justament en Guantánamo. És a dir, Guantánamo ens planteja a tots plegats l'interrogant de com és possible que ciutadans que teòricament estan protegits per drets internacionals, puguin desaparèixer del món, però davant dels ulls del món, no? I llavors, d'aquí és molt fàcil deduir que és molt fàcil que tots els ciutadans puguin passar una experiència similar, bé per raons polítiques, raons econòmiques o de qualsevol altre tipus, no? Què passaria si un ciutadà del primer món, que se sent protegit pel seu estat i que se sent protegit per les lleis internacionals, visqués una situació d'aquest estil? De fet, el que és més gros de Guantánamo és que, com molt bé tu dius, està passant a ulls del món. No és una cosa que només sàpiguen les persones que estan arrestades i ho estan vivint en primera persona, ho sabem tots, el que hi ha allà. El que passa que Guantánamo és un cas, i jo he volgut no tant novel·lar un cas, i per tant no en parlo gens de Guantánamo no surt, sinó que he volgut novel·lar una mica aquesta situació estranya en la que es pot veure qualsevol. De manera que és una història que pot ser interpretada de moltes maneres i que pot passar a qualsevol lloc. Per això passa amb un mercant, perquè aquesta és la figura més punyent que jo he pogut trobar per marcar aquest aïllament. Un vaixell, que a més, és a dir, un espai reduït i tancat, a més perdut al mig del Pacífic, també tancat, i envoltat d'una situació que no té referents. No hi ha noms, no hi ha uniformes, no hi ha senyals que identifiquin els personatges. Per tant, és una història abstracta que es refereix, però, a un fet molt concret. Un fet molt concret, que és algú que l'han retingut i el retenen i no sap ben bé per què. Tu creus que això ens podria passar a qualsevol de nosaltres? Bé, qualsevol de nosaltres... Portat a un extrem, eh? Qualsevol de nosaltres pensa que no. És a dir, en fred, qualsevol de nosaltres diu no, a mi no em pot passar això. Però, i si passa? És a dir, si agafes l'avió equivocat, si agafes el vaixell equivocat, si agafes una carretera per la que no havies de passar, si entres en un edifici que no correspon al que tu et penses que és, et podria arribar a passar això? Doncs jo penso que sí. Que no és normal, que no és freqüent, però en canvi sí que és possible, i de fet, desgraciadament, les notícies que ens estan arribant darrerament sobre avions que transporten presos, presons amagades no se sap en quins països, o fins i tot vaixells, presons, que va sortir la notícia després que sortís la novel·la, doncs indiquen que això sí que és possible. Quina sensació et va produir saber aquesta notícia, precisament? Fins i tot va arribar des de les Nacions Unides que se sospitava que els Estats Units tenia vaixells amb presoners. Sí, de fet, no em va sorprendre, he de confessar que no em va sorprendre, perquè d'una banda la idea d'aquesta presó anònima o amagada ja existeix, ja sabem que existeix. De l'altra banda, que fos un vaixell tampoc no és tan estrany, perquè fins i tot a la Guerra Espanyola hi havia hagut vaixells presó. Per tant, no és una idea que m'hagi sorprès, aquesta és la veritat. Quina paradoxa, oi? Els Estats Units, el país que presumeix de tenir la democràcia més antiga, i en canvi és el país en què, per exemple, els seus soldats no els podrem jutjar mai o no passen per cap tribunal internacional, a ment que precisament són ells els que se sospita que tenen algunes presons a països que tot just acaben d'arribar a la Unió Europea. És molt probable que els Estats Units busqui la complicitat, naturalment, dels seus ciutadans, però també de tot el món occidental. És a dir, el missatge que s'està llançant és molt fàcil de veure. És a dir, nosaltres podem ser lliures i podem ser rics, però ho hem de defensar a costa del que sigui. És a dir, tot val per defensar aquest nostre món. T'hi apuntes? Clar, aquest estímul de l'egoisme nacional i del benestar del primer món és el que fa que la gent pugui tancar els ulls davant de barbaritats o que fins i tot voti algú que sap que farà barbaritats con tal de conservar el privilegi. A mi em sembla que aquest és el signe dels temps, ara mateix. Per què has triat, doncs, amb tot el que hem dit, en Xon, un ciutadà nord-americà que pateix aquesta experiència i viu i passa per aquesta situació? Bé, en Xon és l'únic personatge que té nom en tota la novel·la, és l'únic del qual sabem nom. I no és casual, òbviament està triat. Tots els personatges són anònims perquè jo no els vull situar enlloc. En canvi, el Xon sí que el volia situar. Volia que fos un ciutadà dels Estats Units. I a més un ciutadà d'una zona rica. Ell s'embarca a Los Angeles, a Long Beach, en llocs
del glamour i que se suposa que és el més ric, perquè aquest és el ciutadà amb el qual la situació el pot xocar més, perquè ell se sent absolutament segur dels seus drets i de les seus... Tant és així que quan es troba la primera dificultat que puja al vaixell i li diuen escolta, t'has equivocat, no és aquest, no s'ho vol creure, perquè diu, deixa'm tranquil, tu ets un mariner, tu segur que no saps que jo he de pujar, però jo he de pujar, avisa el capità i deixa'm tranquil. Aquesta seguretat del nostre món davant de l'adversitat, que naturalment és fictícia, doncs la volia remarcar amb el fet que fos un ciutadà dels Estats Units. Per quina vessant va haver de passar la teva documentació a l'hora de preparar la novel·la? Sobretot, ho dic pel tipus de situació en la que es col·loquen normalment els presos d'aquestes característiques. No cap documentació especial pel que fa al tancament, cap, perquè la novel·la defuig voluntàriament qualsevol tipus d'escena truculenta, no hi ha tortures, no volia que hi fossin, perquè l'angoixa que es produeix és de la situació mateixa, no de la sang que hi pugui haver. Per tant, en aquest nivell no hi havia cap documentació. La documentació ha estat més sobre la navegació i coses d'aquestes que, clar, si puges amb un vaixell has de saber on el portes, però en aquest sentit. No dic precisament en algun moment t'adones compte que poden ser els ritmes diaris, els que ens poden ajudar a no perdre la noció del temps, com li pot passar. Això ja hi ha una llarga literatura, hi ha llibres excel·lents que narren experiències de presos als camps de concentració nazis, per exemple. Hi havia una llarga tradició. Això no era difícil. No te'n treguis el mèrit, home. No me'l trec, és que no n'hi ha. Te'n treguis el mèrit. Escolta, és difícil, parlant de dificultats, és difícil escriure un llibre en aquest sentit com aquest, sense donar massa referents. I perquè potser a vegades pot tenir la tendència a voler... És difícil fer un llibre en abstracció, difuminat... Jo crec que és més difícil que fer una història en la que intervinguin molts personatges. Aquesta novel·la, al principi, era molt més llarga del que és, perquè el que ha costat més, jo penso que és aconseguir una mida adequada i un ritme que no decaigués en cap moment. Llavors, al principi era més llarga perquè s'explicaven històries laterals de personatges. Al final va anar suprimit amb la intenció de concentrar molt, amb molta intensitat la trama de la novel·la. Llavors, home, és més complicat perquè aquí no passa res especial i s'ha d'intentar captivar el lector perquè arribi fins al final sense que hi hagi coses molt espectaculars. No hi ha escenes truculentes, tampoc no hi ha una aventura trepidant damunt i avall del vaixell. Hi ha elements, perquè són inevitables d'aquest tipus, però no és l'eix de la novel·la. No, aconsegueixes que el ganxo sigui la situació i la vivència en primera persona del protagonista. Estàs amb ell, no?, expectant del que passa i del que pot passar i cap on pot anar tot plegat, Aquest és un altre dels elements buscats per contribuir a aquest sentiment d'angoixa, i és el fet que tot passi a través dels ulls del personatge. Esclar, aquest Sean queda tancat des del començament i, per tant, allò que veu és allò que tu veus. Tu no coneixes més del que ell coneix, ell no entén res, i tu tampoc, perquè no saps ni qui són, ni on s'acabarà, ni on va, ni per què hi és. Ell no ho sap, tu tampoc no ho saps. Hauria donat més joc si un narrador exterior hagués pogut explicar més coses, però jo em sembla que, com que l'accent està posat sobre aquesta sensació, doncs valia la pena que jugar amb aquesta primera persona que té una visió molt limitada, per força. Doncs ara ja només és qüestió de tornar-hi, de tornar a patir una estona amb en Sean, al mercant. Patir tampoc, no cal que pateixi ningú. Jo potser és que soc patidor. Jordi, gràcies, de debò, i felicitats pel llibre.